Desprenia una olor agre de suor que hagués tombat amb un elefant. No em pegui! Aquells animals que em persegueixen! Són el cotxe mal aparcat a fora. La trobada està prevista a Subirats. Allí ens espera el meu germà acompanyat del pròcer Mir Geribert. Va iniciar la seva participació un xic nerviós de centrar tota l'atenció de la taula. I serà bo, i estarà bé, si tots hi són. Més enllà del que m'havia ensenyat el pare Martínez, al poble. De nit escolto els ramils que s'apropen. Només il·luminaven amb la companyia de la nera quan se la seia a la falda. I vostè, en canvi, tan rebé. El pas del temps no compta i em deixo anar serenament, assaborint la vida. No volia que li passés amb la seva mare el mateix que li havia passat amb la seva àvia. Sols amb la seva actitud ferma, dreta, decidida. Puc passar? Vaig aprendre que sense remordiments ets un home lliure. Ella és una nyicris, que si no fos per la meva tasca constant d'aiguadera, seria de color terra. El tren va obrir les portes i al primer vagó va pujar un home d'uns 50 anys.